Com esteu? Comencem? Bé, moltes gràcies per venir, com cada dimarts. Volíem fer un parell de consideracions en relació bé, a la setmana i al moment polític en el qual ens trobem. Moltes qüestions de les que direm avui ja les hem dit i, per tant, insistirem en algunes qüestions i també deixarem un espai per aclarir tot allò que calgui, com fem sempre. En relació al debat d'investidura, i volem començar per aquí, la CUP denunciem una vegada més que no té cap mena de justificació que l'Estat espanyol vulgui intervenir de nou en aquest debat, vulnerant la seva pròpia legalitat i les seves pròpies normatives. Amb la nova decisió del Tribunal Suprem, l'Estat espanyol de nou intervé indegudament sobre els tempos, els debats i sobre la mateixa sobirania del Parlament de Catalunya, quan no té legitimitat ni autoritat per vetar candidats a la presidència de la Generalitat de Catalunya que han estat escollits pel poble català en unes eleccions celebrades sota la més estricta legalitat espanyola, en unes condicions, com sabeu, de màxima excepcionalitat política. L'Estat ja va voler impedir la candidatura de Carles Puigdemont i ara vol tornar a fer el mateix amb Jordi Sánchez. No ens cansarem de denunciar aquesta excepcionalitat i és important que no normalitzem mai l'excepció que colpeja la societat catalana, les institucions catalanes i, en general, el país. Com bé sabeu, la CUP Crida Constituent vam rebre la proposta d'acord entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya en la vigília de la vaga general feminista que va tenir lloc la setmana passada. Faig un parèntesis per subratllar que celebrem l'èxit de la vaga, que va tenir una participació i un seguiment històrics, dels quals no volem deixar de felicitar el sindicalisme de classe que havia convocat la mateixa vaga general i, per descomptat, el moviment feminista, que ha estat decisiu en l'èxit de la convocatòria. Recordar també que la lluita feminista continua dia a dia en la quotidianitat de tots els espais, el domèstic, el laboral i el polític, en tots els àmbits de vida i que, per tant, la lluita feminista no és qüestió d'un dia, sinó és una qüestió quotidiana de dia a dia i aquesta vaga general va ser un impuls i serà un impuls per a aquesta revolució feminista que estem vivint. Pel que fa a la proposta d'acord que ens va presentar Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, ja ho hem dit, la proposta que ens fan des de la CUP Crida Constituent no veiem que hi hagi diferències de fons respecte a la proposta que va valorar la nostra militància i que va acordar en el Consell Polític més Grup d'Acció Parlamentària del passat 3 de març, que les quatre diputades de la CUP s'abstindrien davant d'aquesta proposta de legislatura i davant de la proposta de candidatura a la presidència que hi havia. En aquest sentit, considerem, i per, com us deia, insistirem en algunes de les coses que ja hem explicat darrerament. Sabem i constatem que aquesta proposta continua tenint mancances importants en l'àmbit de la construcció i el desplegament de polítiques republicanes, en la concreció d'un procés constituent vinculat i articulat des de baix i especialment en l'articulació de polítiques socials i econòmiques orientades a treure privilegis als sectors que encara en mantenen per tal de garantir i ampliar drets socials, polítics i de tot tipus al conjunt de la població. I per descomptat també, a través d'aquestes polítiques republicanes, ampliar aquesta majoria social perquè se senti interpel·lada pel projecte republicà. Dit això, en aquests dies sentim a parlar molt de govern efectiu, però no sentim a parlar de la necessitat d'aplicar polítiques republicanes efectives. I entrant una mica més en el detall sobre el document, ens trobem un document que, si bé incorpora algunes de les qüestions que la CUP Crida Constituent en el procés de negociació ha posat sobre la taula com a qüestions imprescindibles, la majoria de les qüestions que s'incorporen i que s'atorguen a la CUP són propostes que tant Junts per Catalunya com Esquerra ens traslladen matisades i, podríem dir, transaccionades, perquè la realitat, per exemple, és que la CUP Crida Constituent no demana una comissió d'estudi per la creació d'una banca pública.
El que demana la CUP Crida Constituent és la creació d'una banca pública. Ho portàvem al nostre programa electoral i no érem els únics. Per exemple, Esquerra Republicana també portava en el seu programa electoral aquesta proposta. I nosaltres posem sobre la taula una proposta d'aquest estil en què l'Institut Català de Finances es converteixi, es transformi en una banca pública que doni una estructura econòmica real al país, i el que ens trobem és en una comissió. És des d'aquesta perspectiva que diem que entenem la proposta com a autonomista, per ficar-vos un exemple. I insisteixo en matisar que moltes de les propostes que heu rebut a través del document que se us va fer arribar, que estan marcades en groc com a propostes que són de la CUP, moltes d'elles són propostes que han estat modificades i dic transaccionades sense l'acceptació de la CUP en aquest sentit. D'altres sí, d'altres les hem parlat, per exemple, en qüestió d'educació. La CUP va posar sobre la taula la necessitat de no renovar en aquesta legislatura els concerts amb escoles que s'agreguen per sexe i així es va acceptar. També proposàvem que els diners que ens estalviàvem amb aquests convenis, amb aquestes concertacions, s'invertissin en educació pública. Aquesta proposta, per exemple, no va ser acceptada. No? Intento com anar puntejant algunes de les qüestions perquè s'entengui una mica millor de quan diem que aquesta proposta l'entenem com una proposta merament autonomista de què estem parlant. També en matèria de procés constituent. Sí que aquest document parla del procés constituent com un element de construcció republicana, però la CUP Crida Constituent considerem que cal concretar en quin calendari es durà a terme. Nosaltres vam proposar que el procés constituent s'impulsés en les fases ja definides a través de la comissió de la legislatura passada, des de baix, impulsant debats territorialitzats, que hi participi la ciutadania i que pugui debatre i que culminés, per exemple, o que tingués un punt important en aquest mateix procés amb una multiconsulta en què es consultaria la ciutadania sobre temes sectorials. Si bé aquesta multiconsulta apareix en el document, no apareix en cap mena de concreció, ni quina serà la seva vinculació, ni com es materialitzarà aquí en el país. Diumenge passat vam sentir la veu del moviment republicà al carrer. Sentim que està demanant avançar cap a la república i ens demanen que els representants polítics aquí en el Parlament deien ens la juguem. En aquest sentit, nosaltres valorem que totes les propostes que se'ns presenten no donen resposta a aquesta demanda popular, ni tampoc donen resposta als programes polítics amb els quals es van presentar tant Esquerra Republicana com Junts per Catalunya. Ara mateix observem que no s'està materialitzant el mandat popular, el mandat republicà, i el que veiem és que tant PDeCAT com Esquerra Republicana prefereixen un replegament i ens presenten un pla de govern autonòmic i només es parla del repartiment de carteres. En aquest sentit, la CUP Crida Constituent no volem participar, de fet, ens abstenim de participar en una proposta d'aquestes característiques. Recordar, la CUP Crida Constituent va fer possible una majoria republicana a la mesa del Parlament de Catalunya. La CUP Crida Constituent, les quatre diputades de la CUP, el dia 30 de gener estaven presents a la sala de plens per fer possible la presidència del president Carles Puigdemont, amb quatre vots favorables. I a dia d'avui valorem el conjunt d'aquesta proposta també tinguent en compte els fets. Els fets que han tingut lloc en els darrers mesos, en les darreres setmanes. I és que veiem que no hi ha una voluntat de traspassar els murs i les dificultats que el Tribunal Constitucional i tota la maquinària repressiva de l'Estat ens posa. Per tant, no hi ha cap voluntat de garantir la sobirania del Parlament de Catalunya i, per tant, la sobirania del poble català, ni tampoc hi ha cap voluntat de garantir els drets i deures de tots els diputats i totes les persones elegides com a representants del poble català en el ple en les passades eleccions del 21 de desembre. Per tant, nosaltres destaquem la necessitat de recuperar sobiranies, inclosa, insisteixo, la del Parlament, la necessitat de recuperar
espais públics que a dia d'avui estan privatitzats i que a través de la recuperació de sectors estratègics que a dia d'avui són privatitzats, siguin en qüestió de sanitat, educació o molts altres sentits, perquè creiem que és l'única via per avançar en una defensa clara de la República i avançar en matèria republicana. Fins aquí la valoració en relació al moment polític, en relació a una possible investidura, que com ja hem començat la intervenció, queda estroncada per la voluntat del Tribunal Constitucional a escollir qui ha de presidir la Generalitat i, per tant, les conseqüències que això té després, perquè després ens trobarem que segurament qui voldrà dictar les polítiques que s'apliquin sobre el país acabarà sent el Tribunal Constitucional, com ja ens hem trobat fins ara amb l'anul·lació de lleis i amb la incapacitat de poder avançar especialment socialment en el país. Fins aquí, en aquest sentit, també volíem fer referència a la sentència que ha sortit que segurament coneixeu avui, del Tribunal d'Estrasburg de Drets Humans. Avui la CUP, Crida Constituent, l'Esquerra Independentista i l'Esquerra Independentista també de Comarques Gironines celebrem que després d'11 anys el Tribunal de Drets Humans d'Estrasburg ha condemnat l'Estat espanyol per imposar penes de presó a dos joves que van cremar fotos del rei a Girona, considerant que és una ingerència en la llibertat d'expressió. Així doncs, avui celebrem que 11 anys després el Tribunal de Drets Humans ha condemnat la vulneració de la llibertat d'expressió amb aquesta imposició de penes a dos joves de Girona. Creiem que aquesta sentència també té molt de sentit en el moment polític actual que ens trobem, en una situació en què la manca de drets, la manca de llibertats i la regressió en aquest sentit a l'Estat espanyol és una evidència no només pel que fa a l'actuació política, sinó en tots els àmbits de l'art, de la cultura i de la vida pública, social i política de la ciutadania. Fins aquí la roda de premsa, si teniu algun dubte, si alguna cosa no ha quedat prou clara. Sí, aquí tenia un parell de preguntes. Bona tarda. Bona tarda. La primera és sobre el tema de la investidura. Després de que se us presentés aquesta nova proposta d'acord, hi ha hagut durant aquesta setmana algun acostament, tant des de Junts per Catalunya o Esquerra, per mirar algun tipus de negociació, per mirar d'acostar una mica més les posicions? I per l'altra, entenc, vosaltres heu anat parlant sempre que l'important no són els noms, sinó que és el projecte. Entenc que per molt que ara, per exemple, es deixi davant en els futurs, en els propers dies el nom de candidat de Jordi Sánchez, que se'n pugui proposar un altre que sigui més viable, entre cometes, la posició continua sent la mateixa si no hi ha un canvi del pla de govern, diguéssim. Primer de tot, i puntualitzar, he intentat explicar-ho, però insistiré, sobre la qüestió de la nova proposta. Precisament, la CUP Constituent, analitzem que en termes generals, no és una nova proposta el que se'ns posa sobre la taula i em prendré una mica de temps a recapitular. És a dir, en com havien funcionat les negociacions, i vam dir, la CUP mai vam tenir sobre la taula l'acord de govern entre Junts per Catalunya i Esquerra. No sabíem a quins acords havien arribat en diverses matèries, en qüestió econòmica, en educació, en salut, en molts àmbits, sinó que només havíem tractat aquelles qüestions que la CUP havia posat sobre la taula. Recordeu que dèiem, tant en la negociació prèvia al 30 de gener com en aquesta, que la CUP havíem decidit ser proactives en posar qüestions de programa sobre la taula perquè aquesta era la nostra prioritat. I, de fet, després de la decisió del 3 de març del nostre Consell Polític i GAP, nosaltres prenem aquesta decisió sense saber també el detall de les seves política, sinó la resposta que ens havien donat a les nostres. I amb això què vull dir? Que no és nova, perquè totes les qüestions que ja havíem parlat en relació al que nosaltres havíem proposat ja estaven sobre la taula el dia 3 de març. Per tant, el que ens envien a 7 de març és el conjunt de les seves, dels seus acords, que no havíem tan sols entrat a negociar en cap dels seus apartats. M'explico en aquest sentit, és important aquesta qüestió, perquè en aquest sentit és per el que diem que no és una proposta nova, perquè el que havíem negociat amb debats profuns sobre l'educació, el que dèiem sobre la banca, sobre el procés constituent, que havíem dedicat hores de reunió i negociació, era en relació a aquestes qüestions grogues que hi havia en el document. Totes les altres les vam conèixer el dia 7,
i totes les altres les considerem com a polítiques neoliberals que responen a unes polítiques concretes i a una política continuista en relació al marc autonòmic que ja coneixem. Nosaltres entenem que l'1 d'octubre, el 3 d'octubre, el 8 de novembre i tota aquesta fase política d'activació popular, d'empoderament popular i polític, significa o ha de tenir una conseqüència en les polítiques que s'apliquen. I en aquest sentit no veiem cap canvi, cap ruptura. El que veiem és una negociació continuista del que ja coneixíem a nivell de polítiques econòmiques i socials. I penso que això és important. Sobre negociacions després d'haver-nos trobat. Hem parlat en algunes ocasions, però durant els propers dies, sabeu, ja vam recordar, rebem la proposta el dia, la vigília de la vaga general, com ja hem explicat. Nosaltres vam fer vaga el dia 8 de març i vam ser rigoroses en aquest sentit i, per tant, en els propers dies entenem que tornarem a ser-ho sobre la taula per fer un retorn sobre aquesta qüestió, que si bé creiem que cal fer-la presencialment i no només públicament. No sé si m'havies preguntat alguna cosa més, que m'he enrotllat una mica. Per descomptat, si el document continua igual, és que poden anar passant candidats. I és més, si el motiu pel qual es canvia el candidat és continuar acceptant i acatant el marc que regeix el 155, és que pitjor ens ho posen. M'explico, recordo, el dia 30 de gener les quatre diputades de la CUP anaven a fer un sí claríssim a la presidència de Carles Puigdemont, perquè enteníem que la desobediència que implicava el fer valdre l'investidura telemàtica a distància per si sola significava un embat democràtic i, per tant, avançava en aquest mandat popular de construcció republicana. Perdona, aquí, si no estic equivocada, el dissabte feu un altre consell polític, no? Sí, és el Consell Polític cada mes. La CUP es reuneix cada mes en Consell Polític i és el Consell Polític Ordinari del mes de març. És a dir, que amb aquest Consell Polític aquestes quatre abstencions es podrien convertir en un no? A dia d'avui no està previst tornar a obrir el debat. O sigui, no es tornarà a revisar la postura sobre aquest... Amb el que tenim avui sobre la taula, no. Mantenim aquestes quatre abstencions a dia d'avui. Alguna pregunta més? Jo vull només sol·licitar, sisplau, recuperar en castellà això del final que ja s'ha explicat, per no enrotllar-te massa, eh? Has dit que si el document continua igual poden anar a passar candidats? És més, si el candidat segueix acatant el marc del 155, pitjor ens ho posa. El motiu de canviar el candidat, però bé, sí. Bé, intento recapitular una mica, no m'enrotllarem tot en castellà i si llavors hi ha alguna pregunta concreta hi entrem amb més profunditat en castellà. Como saben, la CUP Crida Constituent ya ha hecho público que delante de la propuesta de programa que nos plantean Esquerra Republicana y Junts per Catalunya mantendrá las cuatro abstenciones a la candidatura de Jordi Sánchez o de cualquier otro candidato. Como hemos dicho, la CUP Crida Constituent prioriza el programa político que se plantee y la voluntad que se formule para esta legislatura a nombres de candidatos o candidatas a la presidencia. Entendemos que el movimiento republicano lo que pide es avanzar en cuestión de materia, como decía, en materia republicana y que los representantes políticos tenemos que estar a disposición de esta voluntad popular demostrada o materializada el 1 de octubre y también el 21 de diciembre en estas elecciones ilegítimas. En ese sentido, puntualizar que si el motivo por el cual van cambiando y van pasando los candidatos a la presidencia de la Generalitat es adecuarnos
a las injerencias del Tribunal Constitucional y de toda la maquinaria de Estado, adecuarnos a la represión y adecuarnos al dictado del Estado español, es evidente que no estaremos avanzando o estaremos avanzando todavía menos en materia de construcción o de implementación de políticas republicanas. En ese sentido, recordar que la CUP Crida Constituent formó parte o participó y dio su apoyo a la creación de una mesa del Parlament de mayoría republicana, que la CUP Crida Constituent el día 30 de enero estava sentada en sus escaños para dar 4 votos positivos a Carles Puigdemont y hacer efectiva la presidencia de Carles Puigdemont a la Generalitat, y que creemos que si esta mesa o los grupos políticos mayoritarios republicanos no están dispuestos a ampliar y a saltar los muros que nos pone el Tribunal Constitucional en relación para garantizar la soberanía del Parlament de Catalunya, pues lo que decía, peor nos lo ponen si conjuntamos una propuesta política de carácter autonomista, como hemos explicado, y además una regresión o un acatamiento del 155 y del marco constitucional español, que entendemos que es de naturaleza autoritaria y represiva, como hemos podido ver no solamente en las instituciones, sino en la causa general y esta persecución ideológica que se está haciendo al movimiento republicano. Otra pregunta. I tant. El diumenge passat va haver-hi una mobilització de l'ANC. No sé com la valoreu vosaltres, tenint en compte que van haver-hi posicions molt crítics cap als partits. Sí, de fet, ho dèiem, no? El diumenge passat vam sentir a persones anònimes que explicaven la seva experiència vinculada a l'1 d'octubre o vinculada a altres dies que han estat dies de lluita importants per al país, en què deien la gent des de l'anonimat i des de l'organització popular, deien: nosaltres ens l'hem jugat i volem que els nostres representants se la juguin. En aquest sentit, la CUP el que intentem explicar és això, que cal que avancem en matèria republicana, que cal que saltem els murs del Tribunal Constitucional, i que a dia d'avui, en aquelles qüestions com, per exemple, la votació del candidat a la presidència, Carles Puigdemont, considerem que es podria haver fet i no hi ha hagut voluntat de fer-ho, malgrat que som molt conscients que això pot tenir conseqüències repressives, com ja ho hem vist, i el que cal és que la repressió no ens aturi, perquè com més acotem el cap davant de la repressió, entenem que més repressió hi haurà, i a més més funcionarà aquesta repressió, i no podem permetre donar la raó a una forma de fer política, com he dit, autoritària i repressiva. Per tant, al costat de la gent, en aquest sentit, en els dos objectius d'aquesta mobilització, d'una banda hi havia l'objectiu de fer república i de l'altra banda l'objectiu de fer govern. Des de la perspectiva de la CUP, el que diem és que si volem fer govern, el que cal primer és fer república, perquè aquest és el compromís amb el qual les 3 forces republicanes ens van presentar a les eleccions del 21 de desembre. Alguna pregunta més? Molt bé, doncs fins aquí. Moltes gràcies.